M'ha recordat tant la Teresa com el Fernando un treball que vaig llegir fa uns anys de Flickberg, que és un politòleg, sembla que és politòleg danès, que parla que una de les característiques de les ciències socials, i citava Aristòtil, és que Aristòtil distingia episteme, tecne i frònesis. I l'episteme, diguem-ne, era allò de les ciències que separen molt clarament l'objecte del científic i, per tant, tot contacte entre el científic i l'objecte estudiat és una contaminació d'aquest objecte i, per tant, es basa una mica en aquesta mena de separació radical. La tecne, que és més aviat, com deia el Fernando, un element molt de resoldre un problema i des d'un punt de vista molt operatiu, i deia que la dificultat d'aquesta perspectiva de frònesis més pròpia de les ciències socials és aquest fet que moltes vegades tu mateix, i el cas de la Teresa em sembla que és molt clar, ella ha estat seguint aquesta família des de fa molts anys i és capaç de fer aquesta anàlisi, diguem-ne, des de lo micro fins als elements macro, aquesta capacitat de formar part, perquè segurament la Teresa quan va allà és una mica part de la família perquè tots la coneixen i l'han anat veient al llarg del temps i per tant al mateix temps segurament la seva relació també ha alterat l'objecte de coneixement i l'objecte de coneixement està alterat. És a dir, nosaltres com a IGOP, en bona part jo crec que vam tenir claríssim, no sé si vam tenir claríssim, però el resultat al cap dels anys ha sigut que tenim claríssim que volíem estar una mica en aquest espai, que és un espai complex i difícil, en el que al mateix temps les publicacions dels journals ens obliguen a fer determinades coses i la nostra capacitat de presència en els processos de canvi social també ens interessen i intentem barrejar aquestes dues lògiques que no són sempre fàcils. Segurament una de les coses que hem après, que jo almenys he pres, a part d'això de frònesis, és de fer paelles, que és una cosa una mica diferent, que és una de les coses que també la digitalització no sé si hi ha buenas paelles, per què? Doncs perquè cada any més o menys intentem fer una paella de l'IGOP i això m'ha obligat a aprendre a fer-ne fins a 50, que és el meu tope, una paella per 50 que ja és un nivell, diguem-ne, d'un cert nivell. I jo crec que és una forma d'expressió, si voleu, d'això que s'ha dit abans, que al marge de treballar junts i d'intentar produir el millor que podem, també hem generat unes certes maneres de fer que em sembla que són les que en el fons també ens agrada compartir. Moltes gràcies també a tot l'esforç que a part de la Raquel, el Jaume Badosa amb la producció del vídeo, la Charlotte preparant tot això, la Iuni, tota la gent que ens ha ajudat a organitzar aquest acte també perquè, diguem-ne, d'alguna manera sense ells això no hauria estat possible i gràcies a tots vosaltres també per venir. Això no vol dir que heu de marxar perquè ara, diguem-ne, li toca la paraula a la doctora Sara Moreno, a qui li agraïm que hagi volgut compartir amb nosaltres aquesta estona. Endavant, Sara. Bé, moltes gràcies a vosaltres, en primer lloc per convidar-me a participar d'aquest 10è aniversari. La veritat és que per mi també és un plaer com a veïns de Passadís, com a veïns de disciplina també i d'objectes d'estudi comuns en molts sentits. I també com a vicerrectora, i abans ho ha dit el vicerrector de recerca, per l'exemple, o l'IGOP és un exemple, perquè han de ser els instituts de recerca en aquesta magnífica combinació i equilibri entre la recerca, la transferència i la docència. Jo seré breu també, però sí que m'agradaria compartir algunes idees que pensava, i què hi puc aportar-hi jo, ja com a vicerrectora, jo crec que el paper l'ha cobert bé l'Armand abans, i sí que com a col·lega de proximitat en l'àmbit de les ciències socials pensava, fes una mica d'esforç i fes aquesta reflexió, aquestes preguntes que us fèieu en el vídeo, de què ha caracteritzat l'IGOP durant aquests 10 anys, o 20 o 30, segons com es miri, perquè ja he après avui que tenim dècada dels 90, dècada dels 2000 i ja del 2016. I al cap realment la primera idea que et ve és que aquí hi ha tota una aportació en el que és un camp del coneixement que podia... Abans m'ha fet gràcia perquè el Quim en el vídeo deia que estava com encarcarat
I jo pensava, un camp de coneixement que segons com estava com esgotat, doncs és tota una aportació d'ampliar objectes d'estudi, de renovar, de modernitzar, tota una mirada nova, tot un sacsejar, no? Un camp de coneixement que podia estar esgotat o encarcarat i aportar-hi doncs, elements nous. No? I quins elements nous? Des del meu punt de vista i mirant-m'ho des de fora com a sociòloga, aquells elements que a mi doncs, sempre m'han cridat l'atenció, sobretot del treball que heu fet en els últims anys, no? Que s'ha fet des de l'IGOP, doncs jo els resumia com amb 5 paraules. No? La primera, o sigui, el fixar-se, no? Com a objecte d'estudi tant en les polítiques i no tant en la política, no? I després també fer una reflexió amb això, com en els processos de participació política. No? I la idea aquesta del procés de participació política, que no és una cosa ni estàtica ni que puguis analitzar de manera estanca, sinó que s'ha d'entendre en un context i que hi ha molts factors a tenir en compte. No? Això era un element. No? Un altre element que jo penso que és una de les grans aportacions i que a mi m'ha servit molt també en el meu treball de recerca és que heu convertit, o que l'IGOP, amb tots els seus estudis i molts d'ells, ha convertit el territori, allò local o allò municipal, amb una variable imprescindible de l'anàlisi social. Jo penso que això és molt important, no? perquè no ho podem donar per descomptat. És més, molt sovint és la gran absent i el territori és imprescindible per entendre el que està passant, no? Tant en termes de relacions socials o en termes de processos polítics o per entendre pròpiament per què polítiques a vegades dissenyades tècnicament a la perfecció no funcionen quan les apliques al territori. No? Llavors, per mi és una de les aportacions que jo n'he après molt també, no? Tenir sempre en compte aquesta dimensió territorial que es tradueix, no? Amb una importància al municipalisme com a actor, etc., però sobretot com a variable analítica. Un altre element per mi és un subjecte en aquest sentit, que és la comunitat com a subjecte. No? I ara ja, o sigui, està molt de moda, no? Parlar de la comunitat i parlar-ho en molts termes, però per mi els primers referents de primer com a acció comunitària, etc., venen de l'IGOP, no? I dir que aquí no tots els actors es redueixen a estar en mercat i societat civil, família, el que li vulguis dir. Hi ha una altra idea que és la comunitat, que ens costa molt a tots definir què és la comunitat, i ni jo mateixa i ho he intentat moltíssim, no? I buscant referències costa molt trobar aquesta definició, però sí que és una idea que és absolutament imprescindible d'incorporar i de tenir en compte, no? Com a subjecte, com a objecte i fins i tot com a perspectiva i com a possibilitat d'anar dissenyant o ampliant el camp del disseny de les polítiques públiques. I després hi ha la quarta, que és la innovació, no? La idea d'innovació. Abans el Fernando et definia, va estar mitja hora, no? Definint què era innovació, però jo ho definiria amb una paraula que és interdisciplinaritat, no? A mi em va agradar, el primer cop que ho vaig sentir va ser el Quim, com definia innovació, que la innovació és el resultat del fracàs i la necessitat. I em va quedar gravat i em va encantar, i ho utilitzo, i sempre et cito, per això. Però la necessitat d'innovar, com sorgeix d'un fracàs que pot venir donat per moltíssimes coses, i d'una necessitat de buscar altres alternatives. Quan s'incorpora aquesta innovació, i quan ara es parla d'innovació s'hi parla en molts sentits i a vegades s'abusa de la paraula, però tenint molt clar que al darrere sempre hi ha un objectiu molt clar, i aquesta seria la cinquena idea per mi, que és, i per què estem fent tot això? Doncs per aquest compromís tant amb el rigor científic com amb la transformació social, que és aquest difícil equilibri, però quan l'aconsegueixes el gran valor afegit en tot plegat. I finalment aquesta idea de la marca IGOP, que de manera tota confiança, però a vegades ens diem aquest és IGOP, o aquesta és IGOP, aquest segell d'identitat, però que ho dic molt en positiu, perquè això vol dir que hi ha tota una cultura del treball, tota una cultura de fer recerca, d'entendre com s'ha de fer l'anàlisi, que identifica i que està molt bé que puguem identificar, perquè sabem tot el bagatge que hi ha acumulat al darrere, tota l'experiència, tot el coneixement, etc. En definitiva, de manera molt resumida, jo ho resumia amb aquestes 5-6 aportacions, després pensava, i què dir, perquè al final sempre, els aniversaris, a mi no m'agrada gaire celebrar-los, no perquè m'importi fer anys, però sempre són punts que et pares a pensar i han de servir una mica per com hem arribat fins aquí, d'on venim i cap on volem anar. I en aquest exercici pensava, i jo què hi puc aportar-hi? I se m'acudien dues coses. La primera, i a títol personal, d'aquí un mes la meva filla gran fa 10 anys.
i ens demana, vol que li regalem les claus de casa. I clar, et posa allò en una situació i dius, 10 anys et faràs molt gran, has de posar en positiu, no? Fer 10 anys està molt bé i tot allò que t'aportarà educativament, de dir ara ja ets gran, tens 10 anys, no? Però clar, tampoc t'has de passar i regalar-li les claus de casa, no? I aleshores diem, és que clar, 10 anys és una edat molt important, ja tindràs 2 xifres, ja seràs gran per fer moltes coses, però és clar, és una responsabilitat que ja t'arribarà, ja tindràs temps i ara és l'edat de fer altres coses que requereixen molta responsabilitat, no? Llavors jo traslladava aquesta reflexió als 10 anys de l'IGOP, 10 mirada curta, no diguéssim, i clar, el vostre cas és el contrari. És a dir, jo penso que amb aquests 10 anys teniu moltíssima responsabilitat de tenir claus de casa i de moltes cases, no? Per dir d'una manera. Per què? Perquè heu de seguir existint molts i molts anys. O sigui, el context actual, no vull caure en el tòpic, però si celebrem 10 anys del 2006 al 2017, una mica també recuperant el que deia el Fernando, hi ha períodes en la història que es concentren una intensitat de canvis brutals i després ens podem passar 100 anys sense que hi hagin canvis. Aquests darrers 10 anys han estat d'una intensitat política, social, brutal. Tot apunta que seguirem en aquesta intensitat, almenys fins diumenge. Hi ha moltes preguntes a respondre, hi ha molts interrogants, però sobretot jo crec que una de les grans responsabilitats en aquest moment és que s'ha de parlar de moltes coses, però no ens hem d'oblidar mai de parlar de les polítiques públiques, perquè parlant de moltes coses ens oblidem de parlar de les polítiques públiques i al darrere de la transformació social és imprescindible que hi hagi les polítiques públiques. Ara que la ciència política sembla estar de moda i que a tothom s'interessa per la ciència política, jo crec que és una gran oportunitat i teniu la gran responsabilitat que aquesta moda per la ciència política també incorpori l'interès per les polítiques socials. La política econòmica ens ha abduït durant tots els anys de crisi. Semblava que tot s'acabava, abans també ho deien, l'austeritat, tal, política econòmica. Però és que al final, al darrere de tot, si el que volem és millorar les condicions de vida, és imprescindible la política social. I res, per acabar amb un to de crítica, però amb simpatia, diguéssim. Abans el vicerrector deia, des d'un punt de vista de gènere, l'IGOP, hi ha molta... hi ha equitat, diguéssim, ja que és un 54% de l'equip humà el configuren dones. Però jo crec que el gran repte és que en els propers 10 anys les 3 properes directores siguin dones per equilibrar. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo també començar agraint-vos moltíssim tenir l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres i sobretot que estigueu fent, celebrant aquests 10 anys, molts més darrere de les esquenes, sobretot d'alguns i algunes, però que és realment tot un luxe, un plaer que estigueu aquí al districte, en aquest equipament, a més, aquí suposo que alguns el coneixeu, aquest és el Parc Tecnològic de la ciutat de Barcelona, que penja Barcelona Activa, aquí es fan moltíssimes coses cada dia d'economia que té relació no només amb el que passa a la ciutat, volem que en tingui més encara, però que forma part i que darrerament l'hem obert també a que tingui un vincle amb la proximitat, va ben precisament de tota aquella recerca i de tot aquell treball que s'ha fet històricament i de la necessitat de potenciar pràctiques que tinguin a veure amb la vida de la gent i especialment en aquest districte, que hi ha projectes internacionals molt potents però que els volem lligar amb el dia a dia dels nostres veïns. Però no només, en aquesta sala fem audiències, plenaris i per tant aquest és un espai, rebem a les escoles, per tant és un espai ple de política en majúscules i per tant que avui també s'ompli de la millor acadèmia de la nostra ciutat doncs també és tot un luxe i per tant poder-vos acompanyar. Jo també us volia agrair especialment la feina que heu fet durant tots aquests anys per situar 2 elements que em semblen centrals. D'una banda, ara es comentava, el territori i especialment el món local. Avui tothom ho sap. Els municipis, els ajuntaments, el món local són actors de primer ordre a nivell polític de transformació social com pocs. Però fa molts anys no estàvem en aquesta... no es parlava tant dels ajuntaments o del món local com aquest espai de transformació, com actors tan importants i en canvi l'IGOP sí que ho feia. I ja ho va situar des del principi, per tant aquella confiança i aquella demostració empírica també de que als ajuntaments calia que
i que es feien coses que canviaven la vida de la gent i que es feien aquelles polítiques que són tan importants. I sobretot per la part que em toca, de posar Nou Barris en l'agenda. És cert que alguns veníeu de Nou Barris, entonces, claro, la cabra tira al monte, i això feia que expliquéssiu moltes de les coses que havíeu fet i que havíeu participat, però és evident que si algú ha parlat molt de Nou Barris i ha situat les necessitats també, que jo crec que Nou Barris explica moltes coses del país, no només de la ciutat, i per tant es pot assimilar i es pot utilitzar com a campo de pruebas també, i de fer moltes d'aquestes, d'analitzar molt bé aquesta situació i de buscar aquelles respostes més útils per poder donar resposta a les necessitats i a la situació que molts veïns i veïnes pateixen. Però jo ho simbolitzo molt sempre en el cas de Ciutat Meridiana, que crec que pocs projectes com el que s'impulsa també a nivell de l'escola de l'IGOP, per exemple amb l'escola Mestre Morera, ha resultat tan impactant i alhora tan profitós per generar unes expectatives. Ara amb el projecte que també estem realitzant amb l'escola de recerca, acció i participació, en el que les escoles ens demanen, tenim 3 però moltes més es volen apuntar, crec que demostren precisament que l'IGOP sempre ha tingut present aquesta necessitat de salir del huequito que deia abans també el Fernando, i la necessitat de connectar-se amb allò que passa al seu voltant i de posar en el centre precisament les polítiques per fer alguna cosa més enllà de la teoria, que està molt bé, que és molt necessària, però sempre amb aquesta perspectiva de transformació urbana, d'innovació social, per donar resposta a les necessitats. Per tant, jo agrair-vos moltíssim que l'escola de l'IGOP estigui a Nou Barris en un moment en el que ara està de moda Nou Barris i ens agrada molt i tothom vol venir aquí a fer coses, però abans no, abans això no passava i ja va haver-hi qui va apostar des del principi per ser-hi, i gràcies a ser-hi en aquell moment, ara nos estamos poniendo un poco más de moda, tampoco nos pasemos, però sí que ara hi ha més aquesta voluntat. Per tant, crec que agrair-vos moltíssim que hi sigueu i, com deia, jo crec que una mica com deia la Sara, animar-vos també a seguir treballant en aquesta lògica, i jo sí, com va un poco de peticiones, m'afegeixo a la petició de directores, i si puede ser alguna de Nou Barris, por favor. Gràcies.